Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo a bord del Raig 280. Bé, com podeu veure, ja hem acabat la vende, per fi. Ha estat una vende intensa, una vende llarga i sobretot una vende de rècord. Una vende que no oblidaré mai, ja que he pres una de les millors decisions en els últims anys com ha estat fer-me aquest canal i compartir-ho amb tots vosaltres. Primer de tot, m'agradaria donar-vos les gràcies per tot el suport que m'heu estat brindant, aquestes més de 250 reproduccions que han tingut els meus vídeos al llarg de la vende. De veritat que s'agraeix moltíssim. Bueno, ara, com a novetats en el joc, trobem que han canviat la manera de puntuar els punts VCR i que ja han entrat en vigor. Per què han canviat? Perquè abans era una mica confús, una mica opac, com es puntuaven les regates, ja que hi havia regates que potser quedaves 12.000 de 50.000 i et restaven 23 punts, hi havia regates que quedaves 15.000 de 40.000 i en canvi te'n sumaven 30, o altres que feies un 8.000 te'n sumaven 300. No sé amb què anava, però bueno, ara els punts seran molt més fàcils de calcular, ja que si, per exemple, fas una regata amb 12.000 persones i quedes primer, obtindràs 12.000 punts. Si quedes 6.000, obtindràs 6.000 punts. I si quedes últim, obtindràs un puntet. Clar, llavors, abans de començar una regata, quan veus tota la gent que hi ha inscrita, saps més o menys a quants punts podràs aspirar, com a màxim. Bueno, i ara sí, ha arribat el moment que tots estàvem esperant, que és entrar a veure quina posició hem aconseguit, haurem aconseguit el top 5.000 i després quines recompenses em donen per aquesta supervende que ens hem marcat amb el raig. Esteu preparats? Som-hi! I aquí veiem aquest 4.653. Hem aconseguit l'anciat top 5.000, quedant per sota dels 5.000 llocs, evidentment, i quasi aconseguint un top 4.500. Ha anat de molt poc i bé, i a les últimes hores, com us volia portar uns 5.000, vaig dedicar-hi moltes i molta estona, molts minuts, vaig estar-hi molt a sobre perquè vaig dir que amb tot el suport que m'heu donat era impossible que jo no us portés un top 5.000. I llavors hem remuntat 800 llocs a les últimes 24 hores i estic contentíssim. També, a més, perquè és que hem aconseguit batre l'actual rècord de la Vende Globe. O sigui, a dia d'avui encara no m'ho crec. El rècord el tenia l'Ahmed Leclerc a bord del Banc Popular amb 74 dies. I el rècord virtual el tenia el Matt Johnson amb 72 dies i han baixat 3 dies el rècord del Matt Johnson i 5 dies el rècord de l'Ahmed Leclerc. I no m'ho arriben a dir al principi, abans de començar, que aconseguiríem això, i no m'ho crec ni en broma. Ha estat una venda de rècord, amb tots els sentits. I bueno, aquesta no és l'única notícia que us porto avui, sinó és que, a més, estic fent una col·laboració amb el youtuber Carlos Vargas 2, i d'aquí molt poquet, en el seu canal tindrà una entrevista d'ell i jo parlant sobre la meva vida, sobre la meva experiència a la vela, i a més, donant consells per tots vosaltres que us esteu iniciant o ja esteu iniciant a la Virtual Regata i voleu perfeccionar una mica més la vostra tàctica, la vostra tècnica, la vostra estratègia i no sé, crec que ha sortit una entrevista molt xula i pot estar molt interessant. Bé, ara passem a veure com els estan anant els vaixells reals i aquí hi ha moltes novetats respecte a l'últim vídeo. Bueno, primer de tot, sabem que els primers classificats han passat ja l'Equador i trobem aquí en primera posició la Pívia, en segona posició el Buró Valer i en tercera posició, tot i que està més al sud però està més a l'est, trobem el grup Apicil, que era impensable que un vaixell sense foils a aquestes altures de la Vende podés estar donant tanta i tanta guerra. A quart trobem el Linked-Out, cinquè el Malísia, sisè el Maitre Coq, setè el Prismian Group, en vuitena posició trobem l'Omia Water Family i en novena posició el Yes We Can, de Jean Le Cam. Com veieu, tots aquests, les posicions han anat canviant molt a les últimes hores i és que ara està passant aquesta zona dels doldrums, aquesta zona de calmes de l'Equador, aquesta zona on convergeixen els vents del sud amb els vents de l'hemisferi nord,
Aquí ha valgut molt la tàctica i, clar, el que ara momentàniament pot ser una tercera posició per la Pívia, pot ser que després amb aquests navegants d'aquí els hi acabin anant millor i l'acabin passant, o inclús el que ara sembla molt favorit, bueno, si mireu, ara mateix l'Omia Water Family, si ho mireu a l'Instagram de Vendée Globe, li treu unes 100 milles al Jean Le Camp, però si veiem, estan més o menys els dos a la mateixa latitud nord. O sigui que no, els dos estan fent una molt, molt bona regata. I, bueno, però això. Més al sud trobem desè el V&B Mayong, que també està a punt de creuar l'Equador. I aquí trobem el nostre amic l'Occitane Provence, d'Ahmed Tripon, que, bueno, continua la seva remuntada i aspira encara a entrar al top 10. Més al sud trobem el Banc Popular, que a pesar de totes les reparacions que ha estat fent a les veles, en el casc, etc., la Clarís ha estat batallant, aconsegueix tenir el barco a punt i, bueno, continua durant guerra i amb rumb cap a les Sables d'Olong. Més al sud trobem en 13a posició el Port-Brest Western Hotels, que també està fent una molt bona venda. Ara ja sí que en 14a posició trobem el Charal, en 15a l'Ami Calin Artisans Artipol i en 16a trobem a la Fabric de l'Enroure. Més endarrere trobem a la britànica Pip Her a bord del Medallia, que, bueno, també, sense paraules, la supervendi que s'està marcant està sent espectacular, la veritat. Aquí batallant contra els vaixells Janfoils i estan a la meitat de taula en una zona molt noble. Bueno, més endarrere trobem el Time for Oceans, que va batallant colze amb colze amb el One Planet One Ocean, ja que ara avança un, ara l'altre, i es porten molt poques milles de distància respecte a les Sables d'Olong. Més al sud trobem el DMG Mori Global One i dintre el grup dels que acaben de passar al Cabo de Hornos trobem el grup Cetin. Els dos últims en passar a Cabo de Hornos han estat el Campagne de France i el Campagne d'Utility de Clement Giraud. I els dos últims vaixells, que és aquest grup de dos, són el TC For My Planet i l'Stark d'Ari Husela. Per què dic que aquests dos són els últims? Perquè l'últim classificat, el Mercy de Sebastián Diestremó, s'ha retirat i avui ha comunicat que hi ha arribat sa i estalvi al port de Christchurch, a Nova Zelanda. Es troba, mira, com veieu, es troba aquí mateix ara. Bueno, doncs això és tot per avui. No us puc posar com a outro unes imatges del raig navegant en 3D perquè ja no estem navegant. Però bueno, espero que us hagi anat molt bé. I ens veiem pròximament pel canal, que tinc uns vídeos planejats que quedaran perfectes. El meu plan serà més o menys portar-vos ara que he acabat finals, vídeo més o menys cada 2 dies, 3 dies, així continu. I bueno, sobretot, no oblideu de deixar like si us ha agradat aquest vídeo. Us deixo el canal del Carlos Vargas a la descripció i que us vagi molt bé. Vinga, xau, xau. Adéu! Again.